No hi ha Nadal sense pastorets. Des de fa moltíssims anys, en centenars de pobles de Catalunya, milers de persones es deixen la pell tant darrere com davant de l'escenari per mantenir una de les tradicions més antigues que tenim i que segueix més viva que mai. En el capítol d'avui viurem des de dins uns dels pastorets més antics de Catalunya, uns que es desmarquen de la norma sense renunciar a la tradició i uns que celebren 125 anys d'història. Poseu-vos còmodes, que comencen els pastorets. Els orígens dels pastorets són molt antics. De fet, les seves arrels les hauríem de buscar en unes representacions medievals que es feien el dia de Nadal dins de les esglésies. Però aquí és on ve el primer gir de guió. Amb el Concili de Trento, entre 1545 i 1563, aquestes representacions es prohibeixen. Tot i així, sembla que no desapareixen del tot. Es van mantenir amb un aire més popular i deslligat de l'església s'hi va afegir un element identificatiu dels pastorets, l'humor. Amb el temps, els pastorets es van consolidar com a espectacle teatral i van començar a aparèixer els primers textos. Això sí, molts d'ells en castellà. Es considera que el primer text modern en català és el de Miquel Saurina, de 1887, però no va ser fins a finals del segle XIX que amb l'arribada de la Renaixença arriba també la versió de Frederic Soler, El bressol de Jesús. Aquesta obra va ser un èxit. I això va provocar que altres autors com Ramon Pàmies o Josep Maria Folch i Torres escrivissin la seva pròpia versió dels pastorets. En definitiva, de pastorets n'hi ha molts, i de gent implicada encara més. Però uns dels més antics de Catalunya són els de l'Ametlla de Merola. En aquesta antiga colònia de poc més de 190 habitants s'hi fan pastorets, d'alguna manera o una altra, des del 1878, i avui és l'última funció. Ara que estem a menys d'una hora de començar l'obra, comencen a haver-hi una mica de nervis o no? Sí. Jo, a més, tinc un extra de nervis perquè ja és la meva primera vegada. Primera vegada que puges aquí a aquest escenari? Sí, és la primera vegada que ballo aquí en directe i amb el teatre ple. Bueno, el de sempre, no? Els nervis del principi, però es manegen bé, es porten bé. Bueno, jo, al ser un personatge que parla més i això, mica més de nervis sí que tinc, però es porto molt bé. Clar, tu fas de Matatà, que és un dels pastors que porta el fil conductor de tota l'obra. Sí, bueno, juntament amb el Mataties som els pastors, li diem els còmics, perquè bueno, és els que en teoria fan el riure, fan la comèdia i tot això, però bé, sí, amb ell. Per tant, és la teva estrena aquest any. Sí, bueno, em vaig estrenar el dia 4, avui és el segon dia que ho faig i l'últim d'aquest any, però bé, sí, primer any i de moment molt bé. I mica en mica, a l'altra banda del teló, tothom es comença a preparar per l'última funció de la temporada, mentre el públic ocupa totes les butaques. Els pastorets d'aquí de l'Ametlla de Merola són uns dels més antics de Catalunya. Què suposa per vosaltres dirigir uns pastorets d'aquesta alçada? Bueno, som molt petits nosaltres dins la història dels pastorets. Imagina't, són 140 i llargs anys. Nosaltres fa 3 anys que som directors dels pastorets. Som una petitíssima part de la història. És un repte molt gran. No som conscients, poder des de dintre, de la magnitud que tenen realment els pastorets de l'Ametlla, que és això, són un dels pastorets més antics de Catalunya, per no dir els que més, i els primers en obtenir la Creu de Sant Jordi. Vull dir, és una cosa superimportant, però és això. Com que ho hem viscut des de petits i sempre hem sigut conscients i partíceps d'això, no som conscients de la magnitud ni del que estem dirigint. Havíeu fet pastorets abans de ser directors? Sí, per suposat. Ja vam començar jo de petit, adolescent, amb el Ball de Matons mític, que és on comença tothom, tota la quitxalla, això deuen ser, 6, 7, 8 anys, i anar passant per totes les fases, des de balls de dimonis, balls de panderetes, algun paper també he fet, i fins a espetegar aquí a la direcció. Jo et diria que és una de les claus, que des de petits hi ha petits papers adequats per certa edat, i van creixent, canvi de paper, poder ja tocarà balls, i van creixent i ja toca aquest paper, i hi ha una continuïtat, des que són petits fins a gent, aquí tenim gent de 80 anys, vull dir, hi ha una continuïtat que sempre pots estar fent alguna cosa dins dels pastorets, sigui a l'escenari o sigui darrere de l'escenari, però sempre hi ha feina, o sigui, hi ha cabuda per tothom. Què sentiu quan s'aixeca el teló? Molta alegria, nervis, per suposat, però molta alegria i més avui, que és l'última funció, avui tot ja va rodat. I orgull, jo crec que l'altra paraula és orgull al moment que ja comença, que sents els narradors i veus ja tota la gent preparada, tota la gent nerviosa ja
només enfocada a que l'obra surti bé i veure 550 persones implicades només perquè això funcioni, perquè això pugui sortir bé, veure l'orgull d'un poble tan petit poder fer la feina que fem i la magnitud de l'obra que té, i és això, orgull. Doncs moltes gràcies i molta merda. Gràcies a vosaltres. I quan tot està a punt, s'obre el teló. Òscar, estem a la mitja part. Com està anant això? Bé, jo crec que prou bé, però vist que és l'última funció, que a vegades pot ser que la gent relaxi una mica, doncs no, jo crec que està sortint prou bé. Tu fas de dolent. Jo sóc el més dolent de tots. I t'agrada això de fer de dolent o no? La veritat és que sí, que s'hi troba el gustillo, de fer. És un personatge que té un pes important dintre dels Pastorets i que doncs, té una idiosincràsia, no? Però jo sempre dic el mateix, que els Pastorets, al final, per mi, lo important és ser-hi. El fet de que facis un paper o en facis un altre, per mi és secundari. De fet, jo t'he de dir una cosa, jo no havia vist mai aquests Pastorets i m'està sorprenent perquè totes les escenes són boniques. Sembla com petits quadres d'un pessebre, no?, tota l'estona. Sí. Tenim la gran sort de tenir els decorats aquests d'aquí no, perquè aquests són nous, però n'hi ha que tenen... Són una preciositat, és un pessebre. Cada quadre és un pessebre vivent. Per tu què suposen els Pastorets de l'Ametlla de Merola? Hòstia. És... que jo he nascut aquí. Jo he crescut aquí. I és... Facis el que facis, tinguis un paper o no tinguis un paper, quan ja has nascut, els Pastorets és la teva vida, és que no té més. És a dir, si no fes aquest paper, estaria amb els Tramoies, per exemple, muntant el castell, muntant aquí el tió, muntant les llums, estaria fent una altra cosa. La gran majoria dels que estem aquí hem nascut aquí, hem crescut aquí. És a dir, és part de la nostra vida. Si ens ho traguessin, ens matarien. I ens ho van treure amb les obres, ja ens vam inventar altres coses per poder-ho seguir fent, però és que és la nostra vida. És la nostra vida. Per tu què suposa poder-te posar a la pell d'aquest personatge? És un somni fer realitat, en veritat. Des de petit sempre veia aquests dos personatges i dic, jo un dia vull fer això. I aquest any m'han proposat i vaig dir que sí, sense pensar-m'ho gaire. No sé com explicar-ho, perquè com que és una tradició que he agafat des de tan petita i que ja la tinc arrelada tant dins meu, és com que ja és part de mi. Això és una cosa única. Tu vens aquí, entres nou com entra jo i a mi personalment m'han acollit perfecte, cap problema, és que millor impossible. I jo m'ho passo bé amb tota aquesta gent i som com una família gegant. Jo t'he de dir que per mi és molt emocionant, perquè mira, els meus avis ja feien pastorets. El meu pare va fer pastorets fins als 82 anys. Les meves tietes havien fet pastorets. Jo crec que és un orgull per tots els ametllans, no?, poder fer aquests pastorets que, com dius tu, doncs, daten de 1878, tot i que han anat tenint modificacions. Però també és veritat que, com que ho hem mamat molt des de petits, potser tampoc no li donem aquesta importància que li pugui donar una persona que ve des de fora. Però sí que és veritat que doncs, tots esperem els pastorets i que realment doncs, estem molt contents perquè tenim una resposta els últims anys, sobretot de molta gent jove, tant de l'Ametlla com dels pobles veïns, que venen a fer pastorets, vol dir que els hi agrada i que alguna cosa hi troben, no? I d'un dels pastorets més antics de Catalunya anem a un dels més nous. Si us imagineu uns pastorets, segur que us venen al cap àngels, dimonis i pastors. Però us imaginaríeu a un influencer? A Girona han sabut trobar l'equilibri perfecte entre tradició i modernitat. I el protagonista d'aquesta història no és un pastor. És ni més ni menys que un tiktoker. Els Pastorets de Girona es fan des del 1980, però després d'un any de pausa es decideix reprendre'ls però amb un format nou. Com va anar això?
Es van fer durant uns 40 anys, sempre sota la direcció d'en Joan Ribas, i després, doncs, bé, en Joan Ribas va morir i la seva família va decidir no continuar. Va ser un any que va ser un Nadal una mica trist per tots plegats, perquè jo, per exemple, des dels 5 anys que havia fet pastorets, i era allò de dir, i ara què faig? I vam haver de començar de zero. De zero vol dir en tot. Teníeu clar com volíeu que fossin els pastorets de Girona? Teníem clar que, com que... Arrelats a Girona? Sí, o sigui, teníem clar que havia de ser diferent, que també fos molt participatiu, que no hi haguessin molts monòlegs. Realment és uns pastorets que els angelets parlen, els reis parlen, els pastors molts parlen. Després que fossin això, arrelats a Girona, la primera escena, el fons que surt és la catedral de Girona. I aquest equilibri com l'aconseguiu? Doncs comencem una miqueta amb el tema aquest dels tiktokers. Faré el millor TikTok del món. Arribaré a 1 milió de likes. Sí. I a partir d'aquí, per una trama amb els dimonis, que en definitiva són els que al final provoquen que en Joanet vulgui més likes i li diuen, doncs nosaltres t'ajudarem. Si vols més likes? Sí. Jo el que vull és arribar a 1 milió de likes. Què he de fer? Nosaltres tenim poders especials únics. Et podem enviar a un moment molt important de la història. T'ajudarem a que el puguis gravar, penjar, i t'asseguro que tindràs 1 piló de seguidors, 1 piló de likes. Arribaràs a 1 milió de likes. I a partir d'aquí és on te'l porten, el que al final de tot és el naixement, que representa que és el moment de la història més important. Però com es viuen els pastorets de Girona des de dins? Arnau, ets el protagonista de l'obra. Sí, en Joanet. Això què? Una mica de pressió? És divertit. Hi ha molta feina, sobretot l'any passat, perquè era una obra totalment nova i era un personatge que es van inventar. Llavors, no tenia on agafar-me, que no era ni el típic pastor de Folk i Torres, ni els típics pastors còmics d'abans, doncs, que al final estem parlant d'un noi del segle XXI. Però a part de fer de Joanet, també és un dels compositors de les cançons d'aquests pastorets. Com va ser el procés de crear les músiques? Bé, doncs teníem un guió, un preguió fins i tot, i aquí ja ens havien estipulat una mica que, mira, volem una música que funcioni per al dimoni. Per tant, ha de ser una música que parli sobre això, de les malifetes, de no sé què, no sé què. Malifetes, per tot arreu, petits i adults, no parareu. Després ara volem una música per la guerra. Després ara volem una música per una pastora amb floretes, això que és una pastora que és més tranquil·la, més enamorada, i va ser tot un repte. Va ser tot un repte perquè mai ens havíem plantejat d'haver de fer tanta música en tan poc temps. I creieu que és necessari sacsejar la tradició per mantenir-la d'alguna manera viva? Crec que la tradició es pot compaginar amb el que ara hi ha. I crec que és important que arribi a tothom la tradició i per això fem aquesta... No és una barreja, perquè en el fons tot queda com lligat, no? Que la tradició es mantingui viva i que arribi a tothom. Això és la intenció també d'aquests pastorets. Arrelem en el passat, no és un tema de dir renunciem o rebutgem en absolut. Arrelem en el passat i ens projectem cap a un nou projecte. És un nou projecte. I de Girona anem cap a Sant Quirze de Besora. Hem vingut fins a Sant Quirze de Besora. Aquest any, aquests pastorets fan 125 anys i avui fan una funció especial. Han convidat els pastorets de Molins de Rei, els de Berga i els d'aquí, els de Sant Quirze. Aquests 3 pobles comparteixen una particularitat, i és que són els únics llocs on cada Nadal se segueix posant en escena el text de Serafí Pitana, pseudònim de Frederic Soler. I aprofitant l'excusa que els de Sant Quirze de Besora estan d'aniversari, han organitzat una funció especial on hi actuarà gent dels diferents pobles. Però per què aquest text només s'ha mantingut en aquests 3 llocs?
El Pere Martí Bertran ha estudiat l'obra de Pitarra i creu que aquest podria ser-ne el motiu. Jo penso que una de les raons és que els pastorets d'en Pitarra són molt durs. Tenen un fons modernista molt clarament d'exaltar, per dir-ho d'alguna manera, l'àngel rebel. A dintre de l'obra d'en Pitarra, el dimoni té un pes molt important. Amb una mentalitat una mica conservadora, alguns centres catòlics el trobaven una mica massa allunyats del que seria el conservadorisme, que té molt més el d'en Folch i Torres. El d'en Folch i Torres són, per dir-ho d'alguna manera, en termes actuals, diríem que són més laics, no? I jo penso que per això en part es van anar arraconant. Pitarra realment se'n reia molt. Creus que en aquests pastorets hi ha una mica aquest punt burlet, aquest punt de jugant, aquest punt d'enriure-se'n de tothom? Hem de pensar que els pastorets, com el teatre de l'època, era per anar a passar tot el diumenge a la tarda. No podia ser només drama, també hi havia d'haver un joc còmic. Hi ha escenes que són molt còmiques, les d'en Garrof i en Pallanga, sobretot, no? Però hi ha escenes, en canvi, que són molt més, tenen un to molt més dramàtic, no sé, el somni de la Raquel, però els pastorets, la tradició de pastorets en general, ja té sempre aquest punt còmic. I mentre tothom va arribant, es comença a preparar la funció. Som a la sala de maquillatge i ens hem trobat aquí amb alguns pastors i dimonis. Què tal, com esteu? Bé. A veure, aquest any els pastorets fan 125 anys. Déu-n'hi-do, això? Sí. Vosaltres quants anys fa que els feu? Quasi tota la vida. Sí. Només fa un any? Sí, va ser la primera vegada que ho vaig fer l'any passat. I què tal, com va? Bé. T'agrada? Sí. I m'heu dit que teniu una història per explicar. Quina és? Ah, és de por, però és sobre els pastorets? Més o menys. És del teatre. Què va passar aquí? Mira, doncs quan fa 20 anys o més, quan feien... No, encara no hi érem. Van fer els pastorets i a la mitja part va vindre una nena que era molt curiosa i es va tancar allà i no va poder sortir. I es va morir. aquí. I sempre... Ai! Hòstia santa, quin susto m'heu fet! Jo m'estic cagant a sobre. Jo m'estic cagant a sobre ara mateix. Però qui ha picat? La Joana! Però qui és la Joana? La nena aquí que es va tancar allà dins! M'esteu fotent una trola? M'estan fotent una trola ara mateix? Ningú. A veure, Joan, parlem amb la Joana. Joana, ens sents? Vale. Si són 2 cops és que sí, si en diu un és que no. Joana, estàs enfadada amb nosaltres? Ai! I per recuperar-se d'un susto com aquest, el millor és anar a dinar. I com a qualsevol aniversari, no hi pot faltar ni el pastís ni les espelmes, que 125 anys no es fan cada dia. Perquè avui no esteu sols, avui esteu molt ben acompanyats. Home, doncs mira, la veritat és que és una cosa que ens crida l'atenció perquè és veritat que només són 3 pobles en tot Catalunya. Però, bueno, la veritat és que el maco dels 3 és que portem una història molt llarga tots a darrere de Pitarra i avui doncs és un dia que aprofitem per celebrar-ho tot junt. Creieu que són importants trobades com la d'avui? Doncs jo crec que sí, perquè més que res ens uneix aquest vincle, no? Aquest guió, no? El guió de Pitarra, no? I tots acabem parlant en un mateix idioma i jo crec que és importantíssim que es vagin fent aquestes trobades, no? Som un poble molt petit, amb una història molt llarga, amb la qual dius, ostres, penso que és un mèrit. I penso això, que és maco que siguin uns pastorets tan peculiars, que es fan a tants pocs llocs i que, a més, es facin des de tant de temps en un lloc tan petit. Doncs moltes gràcies. A veure com va la funció d'avui. Serà diferent, segur? Sí, serà... És una funció que anirà canviant de personatges, d'escenes... Les escenes seran les mateixes, el guió seguirem el mateix, no? Però sí que és veritat que les escenes estan muntades per cada grup, no? I cadascú farà amb el seu saber fer, no? Com dèiem, les seves peculiaritats. Hem vingut a passar-nos-ho bé, com que... I a jugar, no? Que hem dit, venim a jugar, no? Al final el teatre es tracta d'això, de jugar. I passar-s'ho bé, exacte. I ara sí, últims retocs abans de començar la funció. Hi ha una cosa que no us he explicat i és que avui a mi també em toca actuar. Per tant, jo ara em vaig a canviar i de seguida ens veiem. Perquè al final, si una cosa està clara, és que el teatre va de compartir. I per molt que passi el temps, cada Nadal, el bé i el mal tornen a enfrontar-se, mentre uns pastors intenten tirar endavant una mica com poden. I quan acaba la funció, toca recollir, però amb el convenciment que l'any que ve hi tornarem.